Més d'un miler de persones s'han manifestat a Terrassa aquest dijous 1 de maig, Dia del Treballador. Una marxa de gairebé 3 hores marcada per l'ambient festiu i les contínues reivindicacions a favor del treball digne. Els manifestants s'han concentrat passades les 12 del migdia a l'estació de l'Est i han començat un recorregut que ha finalitzat a l'Ajuntament. Abans han travessat el barri de Can Anglada i han fet parada davant la Mútua, on han llegit un manifest defensant la sanitat pública. La marxa ha plegat gent de diferents àmbits, com de l'ensenyament, de la sanitat, del col·lectiu feminista en contra de l'avortament o de la plataforma d'afectats de la hipoteca, entre d'altres. Avui reivindiquem una mica el que reivindiquen tots els moviments socials, o sigui, l'aturada de les retallades en sanitat, el dret al treball, la dignitat, el dret a la vivenda. Hem intentat fer que, en un dia concret, intentar arreplegar al màxim de lluites i de moviments possibles en defensa de la dignitat dels treballadors i les treballadores. Un dels moments destacats de la jornada ha estat quan han passat per davant la SECOT, on els manifestants s'hi han aturat per cridar-hi consignes en contra, envoltats d'un fort desplegament policial. La patronal, igual que algunes entitats bancàries, ha acabat empintades a l'entrada de l'edifici. Des del col·lectiu Vallès Anticapitalista tenen clar quins són els passos a seguir a partir d'ara. Lluitar al carrer, lluitar, lluitar. És l'única forma que hem entès que ens podran donar una resposta. Si no estem lluitant permanentment, la crafluixem, per un cantó o un altre ens han clavat. Alguns manifestants han continuat la marxa fins a la plaça Baltasar Ragón, on ja fa més d'un mes que s'hi ha establert una acampada d'aturats. Ferrocarrils de la Generalitat ha posat en marxa un sistema pioner al món per controlar automàticament el frau en l'accés a les estacions. Ferrocarrils i l'empresa barcelonina Weight Artificial Intelligence han signat un acord de col·laboració per desplegar aquest sistema que ajuda a millorar el control tarifari i d'accés a les estacions de les línies Barcelona-Vallès i Llobregat-Anoia. Aquest sistema de control de frau porta el nom de detector i genera alertes en temps real quan detecta el que es coneix popularment com a trenets, és a dir, usuaris que entren o surten de les estacions sense validar, aprofitant el pas previ per les validadores d'un altre usuari. El sistema pot identificar i interceptar immediatament la persona infractora i imposar la sanció corresponent per dissuadir-los de mantenir aquesta pràctica als accessos de Ferrocarrils de la Generalitat. Detector consisteix en una càmera que observa la zona de validació i que transmet un avís quan detecta el pas d'un potencial infractor. Aquest avís arriba a terminals mòbils en forma de seqüència d'imatges, molt pocs segons després de l'entrada de la persona usuària. Posteriorment, un interventor rep l'alerta i decideix si cal sancionar el passatger infractor. De moment ja s'ha dut a terme una prova pilot en un dels accessos de l'estació de Provença que ha comportat una reducció dràstica del frau. Ara Ferrocarrils està plantejant el desplegament a les estacions de Catalunya, Muntaner i a d'altres. La UPC és una de les 4 universitats públiques catalanes situades en el top 100 mundial dels millors centres universitaris de menys de 50 anys d'història. Segons l'edició, el rànquing 2014, que anualment publica Times Higher Education, acompanyen la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat Pompeu Fabra, que se situa en la posició 13 i és la primera de l'estat espanyol en aquesta classificació. L'Autònoma ocupa la posició 23, mentre que la Universitat Rovira i Virgili se situa en la 66, tot i ser la primera vegada que apareix entre les 100 primeres. Per la seva banda, la UPC apareix al top 100 i ho fa per tercer any consecutiu, i en aquesta edició avança 4 posicions respecte a l'edició anterior, del lloc 99 se situa al 95. La classificació avalua els millors centres universitaris fent servir diversos indicadors. El rànquing pren com a referència la influència, el volum, la reputació i els ingressos generals per a la recerca. A més, també s'utilitzen altres indicadors, com l'aprenentatge que imparteix la institució, la innovació i la transferència de coneixement que genera i o el grau d'internacionalització del centre universitari.
Valorar la taxa de conversió, la diferència entre els clients que entren en un comerç i les vendes, la disponibilitat de producte, l'atenció al client i la seva fidelització, així com la freqüència de compra. Són alguns dels indicadors que els comerciants han d'identificar per la bona marxa del seu comerç. Així ho ha explicat el professor de l'Escola de Comerç en un curs per millorar els resultats de les botigues. Nos fijamos solo en las ventas, y las ventas no son indicadores sino un resultado. Pues lo primero que hay que hacer es, vamos a contrastar uno o varios indicadores para ver si me dicen lo mismo, vamos a constatar también físicamente en mi tienda si lo que me está diciendo ese indicador es así, porque a veces es necesaria una observación física, y por último, vamos a fijarnos además en esos indicadores que son los críticos en mi actividad, aquellos que, focalizándonos en esos indicadores, me van a dar el mayor resultado posible en mis ventas. El nombre de vendes o el resultat de la caixa és només la conseqüència de que els indicadors funcionin. L'expert en comerç al detall afegeix que actualment l'objectiu dels comerciants no ha de ser vendre molt, sinó que cal vendre millor i durant més temps. Personatges importants durant la Guerra de Successió, com Vichfeus, Brigadier o Manuela Desvalls, donen nom a models d'una nova marca de sabates esportives de qualitat i molt versàtils. L'empresa té seu a Terrassa i està integrada per 4 socis: Magí, Sense Ric, Víctor Puig, Arnau Colomines i Lambert Parera. 2 d'ells també hi viuen. El que nosaltres volíem era fer un producte que fos socialment responsable, que portés un tipus d'identitat del que nosaltres creiem, no? El procés també que hi ha al país ara. I el que volíem era fer un producte que poguessis portar a qualsevol tipus de, doncs, a una reunió, a un dinar, a un sopar. Van crear el 2013 l'empresa 17x14 BCN i han fet la primera col·lecció de sabatilles amb un segell identitari i catalanista, però també cuiden fins a l'extrem el disseny, la qualitat i la comoditat. De moment només es venen per internet, però al maig arribaran a les botigues. Terrassa i altres poblacions catalanes, País Basc i Perpinyà tindran punts de venda. Fabriquen models masculins, femenins i infantils i els preus oscil·len entre els 59 i els 105 euros. Estan fabricats i dissenyats amb pell de vedella de Catalunya o del País Valencià. L'interior és de cotó orgànic i estan fetes sota condicions laborals europees. La fàbrica, però, està situada a Portugal, prop de la ciutat d'Oporto. És una fàbrica, doncs, per exemple, treballa per Lacoste, treballa per altres marques de renom, i sabíem que ja podíem treure un bon rendiment a nivell de productes, a nivell de qualitat. Durant aquest 2014 esperen vendre uns 1.500 parells i facturar uns 55.000 euros. Per al proper exercici volen obrir-se a nous mercats internacionals, com Japó, Anglaterra o Holanda. Una victòria per la mínima al camp del Castelldefels permet al Terrassa Futbol Club somiar encara amb el play-off d'ascens. És difícil, però no impossible. A falta de 2 jornades, els de Miqui Carrilló estan a 3 punts de la 4ª plaça, que ara ocupa el Rubí, que ha superat l'escó a la classificació. El 0-1 dels agrencs té molt mèrit, tenint en compte que el Castelldefels feia 10 partits que no perdia el seu camp. La victòria del Terrassa ha estat possible gràcies al gol solitari de Gallar al minut 23. Montoro filtra una passa d'interior perquè l'aprofiti el davanter terrassenc, que supera el porter amb un xut col·locat. El gol, però, esperona el Castelldefels, que fa recular el Terrassa. És llavors quan apareix la figura d'Ortega, clau per entendre la victòria visitant. El porter agarenc fa un festival d'aturades salvadores per al seu equip, sobretot a l'inici del segon temps, quan les oportunitats locals són més clares. El futbol són gols, no? I bueno, la primera part hem encertat, hem ficat el 0-1, s'ha controlat més o més bé la primera part. La segona part, si és veritat que els primers 10 minuts, doncs, el Castelldefels pot empatar en 2 opcions molt clares, però bueno, el futbol són gols també, no? I al final també hem tingut la sentència, no l'han ficat, i bueno, comptem per la victòria, per continuar la lluita, que ja és molt, i la gent segueix endollada. Tenim partits de molts cops forts, i aquí a refar, i hem de continuar fins al final. Decebut pel resultat, pel joc no, el joc hem portat el pes nosaltres del joc, hem portat la iniciativa,
hem creat ocasions, si generes 8 ocasions a un Terrassa, un bon Terrassa que ha vingut a jugar aquí un partit a competir, vols dir que les coses es fan bé. Si no finalitzem, estic decebut per això, per aquestes finalitzacions, perquè hagués pogut ser un partit favorable a nosaltres. La victòria del Terrassa, però, ha anat acompanyada de la decisió de Miqui Carrillo de deixar el club al final de temporada, després de dues campanyes a la banqueta de l'Olímpic. L'entrenador ha comunicat la seva marxa aquesta setmana al president Jesús Fernández i també als jugadors, els qui ha demanat la màxima implicació fins l'últim partit. La tiradora terrassenca Clara Añó s'ha proclamat aquest dijous subcampiona de Catalunya d'espasa femenina. Ho ha fet el 6è torneig d'esgrima Ciutat de Terrassa que ha tingut lloc al pavelló de Camparellada. En la final, Añó s'ha vist superada per la jove espasista Irene Benedicto. Al torneig s'hi han disputat els campionats de Catalunya absolut en les modalitats espasa masculina i femenina, tant en individuals com per equips. Per equips i en categoria femenina també hi ha hagut un excel·lent resultat a Garenc. L'equip del Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, integrat per Clara Añó, Irene Rivera, Helena Lara i Maria Let, ha quedat en primera posició, superant la medalla de bronze aconseguida en les dues últimes edicions. No hi ha hagut tanta sort, però, en categoria masculina. En total han participat 7 tiradors del Club Agarenc que han lluitat amb l'elit de l'esgrima catalana. I és que Terrassa ha acollit la prova més important d'esgrima del calendari català, reunint els 36 primers tiradors d'espasa masculina i les 24 primeres d'espasa femenina. Més de 150 noies han participat aquest dijous a la jornada de futbol femení que ha organitzat la Federació Catalana. L'Estadi Olímpic de Terrassa ha acollit aquesta cita que ha servit un cop més per reivindicar l'esport femení. D'aquesta manera, la ciutat s'ha sumat a aquesta iniciativa que s'ha celebrat a una quinzena de camps de Catalunya. Des de mig matí han fet exercicis de domini de la pilota, tècnica individual, llançament de faltes i penals i minipartits. Una bona manera de perfeccionar el nivell de les jugadores. Nosaltres el que estem és intentar mantenir aquesta flama que hi ha actualment d'il·lusió. Les noies estan incorporant molta força amb el futbol i nosaltres l'únic que volem és intentar fer saber a les noies que encara potser no els hi ha arribat que poden venir a fer futbol, perquè costa que els pares els portin a fer futbol. Jo estic molt sorprès perquè és el meu primer contacte així de debò amb el futbol femení. Estic molt sorprès amb el nivell que estic veient. Tant nenes petites com grans tenen un nivell molt, molt acceptable i estic content i estic il·lusionat. Els exercicis han anat dirigits a noies d'entre 6 i 16 anys i s'ha convertit en un punt de trobada entre les jugadores que formen part d'algun club i les que encara no havien jugat mai a futbol. Jo he volgut venir aquí perquè a mi, o sigui, encara que no jugui cap equip, a mi m'agrada el futbol i he volgut provar una mica anar aquí. Estem fent uns exercicis aquí per entrenar i és una experiència bona perquè coneixem gent nova i fem amics. Una trentena d'entrenadors voluntaris han fet possible la jornada, que ha acabat amb partits amistosos amb els equips territorials femenins sub-12, sub-14 i sub-16. El pavelló de Can Jofresa és l'escenari des d'aquest divendres i fins diumenge de la 14a edició del torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení, organitzat per la Joventut Esportiva Terrassa, la JET. El torneig està destinat a les categories mini i preinfantil, amb la novetat que aquest any s'incorpora precisament la de mini de primer any. Prenen part 32 equips. La competició arrenca aquest divendres amb la disputa de 28 partits. Entre els conjunts que participen per primera vegada destaquen l'Horta Godella de València i el bàsquet femení León. També figuren d'altres que ja havien participat en altres edicions, com ara el Ros Casares valencià i l'Estàdium Casablanca de Saragossa. El club anfitrió, la JET, pren part en el torneig amb la participació de 3 equips, un per categoria. Les finals es jugaran diumenge, les de mini a 11:45 del matí i la preinfantil a 12:45. Lídia Pujol ha iniciat la seva gira de concerts aquest dijous a la Seu d'Ègara. La cantant barcelonina ha escollit les esglésies de Sant Pere per donar el tret de sortida al nou projecte Iter Luminis, camí d'identitat. L'espectacle ha començat amb la presentació i els parlaments de l'historiador Francesc Regàs, per després donar pas a la música de la mà de Pujol, acompanyada del contrabaixista Miquel Àngel Cordero. Iter Luminis pretén unir història i música al patrimoni i la gent del territori.
És un camí constant de recerca de què seria amor i què no. Saps què seria ser persona avui i què no. És personal i llavors jo el que faig és canalitzar tota aquesta necessitat a través de la música i a través de la comunicació, que penso que per mi la comunicació és el cel i la incomunicació és l'infern i és la dissociació d'aquesta possibilitat de ser. El concert s'ha emmarcat dins una gira que la portarà a visitar una quinzena de monestirs i esglésies de Catalunya durant aquest 2014. De fet, aquest diumenge 4 de maig, la cantant repetirà espectacle a les esglésies de Sant Pere abans d'actuar al monestir de Santa Maria de les Franqueses.